Pops egoista! El Jack també cabia a la taula. Què? El Joan diu que he de canalitzar la meva sensibilitat. Ho fan una patata amb forats? És una ocarina. És un instrument... Què? Quichua. M'he apuntat a classes particulars. Per favor. No crec que aguantis ni una setmana. Tocar un instrument de vent és una cosa molt hard. Que toques alguna cosa, tu? Sí, els collons. Tocava, però no em facis explicar-te el meu passat musical brillant. I per què no, George? Va, explica'ls-hi, va, que ens ho passarem teta. Sí, que podríem fer un duet com el Robbie Williams i la Nicole Kidman. Sí, o Pimpinera, no et fot. ¿Quién eres? Soy yo. ¿Qué vienes a buscar? Mira, és evident que ells no m'entendrien. A més, a qui li interessa? A ti. Doncs resulta He dit que no m'importa. que el Jordi, Que no m'importa, Cris. de petit, Que no tocava... m'importa. Ah! Vale, tothom té un passat. Jo de petit tocava la trompa. Trompa! Ja sé que és una mica de loser, vale? Però era molt dur. Tenia problemes amb les agudes. Era una qüestió del diafragma. Sembla un insult, això. Però què dius? El diafragma és un múscul que serveix per empènyer l'aire. Mira, veus, Cris, que el tens aquí? Que porta un spray antiviolador. Quina poca cultura musical. Jo quan era petit el meu professor em tocava i no passava absolutament res. Posa-la dura, em deia. Perdona? La panxa! Em feia tocar-li els llavis per veure com vibraven. I després em col·locava damunt la taula i a dins i en fora. A dins i en fora. No m'ho puc creure. Classes de respiració. Sempre em deia el mateix. Has d'aprendre a estimular el teu diafragma. Ara entenc per què ets tan així. Que no ho veus, Jordi? Aquest home va posar de tu i ara tu ets un pobre noi traumatitzat, un inútil marginat, un pària de la societat incapaç de fer res de profit a la vida. Pobre Jordi. Però què dius? Ell era un gran professional, val? Tenim la mirada bruta tots tres. Sí, qui voldria abusar d'aquest sac d'ossos? Escolta, perdona, jo sóc molt abusable, eh? Mira quina cara de nen innocent. Aquesta pell, suau i fina. No li feu cas, que està molt malament. Però no us amoïneu, perquè el Tito Lolo té la solució. Una solució que netejarà el teu passat. Però abans... Toca'm la trompa, George! Toca la trompa! Big Bang! Per última vegada, no! No me l'espolso amb la mà, me l'aixugo un paper, per suposat. Però quina relació pot tenir això? T'asseguro que jo no recordo cap abús. És normal, tu pensa que tendim a oblidar les experiències traumàtiques del passat. Jo, per exemple, no recordo el síndrome per vacacionar. El dia que treballis te'n recordaràs, imbècil. Mire, senyoreta, faci el favor de no tocar-me les boles i esperar-se a la sala, eh? No, millor. Toqui-les. Perdona? Les boles, és que si no em concentro. Mira, George, aquí l'únic que necessita un psiquiatre és el Lolo, eh? Doctor Lolo. ¿El secret? ¿Por qué los hombres no escuchan y las mujeres no entienden los mapas? ¿Harry Potter y la pedra filosofal? Mire, senyoreta, faci el favor de no qüestionar la meva biografia. Bibliografia, imbècil. I això, si ni tan sols és un llibre. Mira, Tócamela otra vez, Sammy. el meu client és músic. Ai, nena, vols dir que et serveixen d'alguna cosa, aquestes classes? L'Eduard, el meu professor, diu que tinc el diafragma superestimulat i que avanço ràpidament. Així que a partir d'ara farem el doble de classes. Adeu! Però que no veus que t'està xuclant els diners? És aquell d'aprofitat? Jo també vull que em xucli. Què dius? Si porta unes combes d'imitació. A més, no preferiràs la seva ocarineta a la meva trompa. Tu calla que tens un trauma. I jo d'estimular el meu diafragma. Però què és? No sabia que fossis metge. Psiquiatre. Primera consulta gratuïta, però per ser tu, t'ho deixo per 50 euros. Ah, vale. Però abans, em pots tocar les boles?
bruja. Una ovella d'esquenes. Un cotó de sucre de fira. Oh, please. És evident que és el modelet de Lady Gaga al concert de Las Vegas. Dispensa, però... és que estic amb una pacienta. Lolo, es pot saber què fas? Se suposa que sóc jo l'inútil marginat, el pària de la societat, l'abusat. T'ofereixes ajudar-me i acabes muntant un negoci? Sí que ho estàs passant malament. Ale, hop! Prescripció mèdica. Bé. Gràcies, ets de gran ajuda. Bé, continuarem treballant aquests somnis premonitoris a la propera sessió. Amb electroxoc. Hipnosi. Tu em mires, jo et dono ordres i tu baixes sense pensar-t'ho. Ah, com quan faig de submís amb el John. Bueno, evidentment amb la Clara faràs l'agost, eh? Però ara, si em permets... Pària de la societat, que t'has colat. Ok, ho dinamitzarem una mica. Teràpia de grup, vale? 10 euros per cap. Vinga, ràpid. Gai, gràcies. Ok, gràcies. Ok, gràcies. Lolo! Ja els estàs despatxant a tots, eh? Des d'ahir que només veig trompes i no són musicals, precisament. Col·lega, que el negoci rutlla. Començaré a cridar com tu ja saps, eh? Tio, no siguis que talla rotllos, tio, que tinc una pacienta que diu que és ninfòmana i que se munta amb la seva cosina. És la pacienta. No, és la cosina. És igual, Lolo, que jo estic molt malament, que tinc palpitacions i... Suor? Com no me tinguis ara mateix, faré una bestiesa. Mira, perdona, però no ets l'únic traumatitzat del món, vale? Què haurà volgut dir amb això de fer una bestiesa? No es vol tallar les venes, no? Trucar a la policia. Ok, vinga, tots! Vinga, ràpid, sorteu al camp d'aquí! No s'admeten canvis ni devolucions! És tan dura la vida d'un abusat sexual. Avui no he anat ni a la feina. Si és que tot el que veig em sembla pervers. Ja siguin uns globus, uns coloms, o aquella parella de iaios innocents que... No, la dentadura no, senyora. Cris, però no ploris. Tu també trobaràs algú amb qui envellir. No, si no és per això. És pel meu spray antiviolador. Que t'han atacat? L'Eduard me'l va aplicar ahir a la nit. Què volíeu? Se'm va insinuar claríssimament. Claríssimament. Sí, claríssimament. Em va dir la famosa frase: has d'aprendre a estimular el diafragma. I clar, aleshores jo vaig començar... Prou! Jo us vaig dir jo que això del diafragma no tenia res de sexual. No van abusar de mi. Enhorabona, George! Ara ets un pària de la societat, però sense motiu. Ara entenc d'on ve el lumbago dels avis! Mare meva, ara sí que estic traumatitzat. Jo també. Clara Reina, em deixes provar? Cris, la meva... cosa de fang! Creieu que hauria d'aprendre a fer coses de fang?